Què tal, nois? Molt bé. Acaba la regata? Com l'heu viscut? Com està la primera experiència? Malament. Malament? Per què? Explica-m'ho. Perquè a la primera anava penúltim i no m'han donat l'entrada, i a la segona anava penúltim i m'he retirat. Però bueno, era la primera regata de patí a vela en la que participes, no? Sí. O sigui, se't pot perdonar. No, la segona perquè el remar aquell em ha passat per davant quan no tenia preferència, m'he fet mal i he tingut que fer 2 virades més. I m'ha perdut 2 jocs i molt de temps. Vaja. I l'Àlvar què ens explica? Com li ha anat a ell? Bé, Bé, per què? perquè he quedat molt bé. I era el primer dia també que participaves en una regata de patí. Sí, Suposo que t'has de sentir bastant orgullós. Ella feia d'optimista, Ella feia d'optimista. Tu no havies fet Optimist abans? No. I fer Optimist, què vol dir? Que tens... No, que ella feia regates. Jo, és la primera regata que faig. Ah, llavors a ell li donava avantatge el fet d'haver fet Optimist. no, perquè les regates no són iguals. Bueno, però En tot cas, us ha agradat navegar en patí? És molt diferent de l'Optimist? Com és? jo fa 4 anys que Té molta més velocitat, I això és millor. bastant. Tot i així, avui no feia massa vent. Ja, el recorregut és molt llarg, els del patí. Què és el que més us ha agradat de la regata? Quin moment em podeu explicar que hagi estat més divertit, més emocionant? El segon llarg, Per què? perquè anaves molt ràpid. I pel que fa als contrincants, què? Com els heu vist? Buah, molt bons, excepte un. El que m'ha passat per davant. Bueno, d'aquí un temps, quan porteu més regata, segur que us poseu al mateix nivell. Moltes gràcies per aquesta estona. Fins la pròxima.